debats de polítics i de periodistes, sempre estan trobant coses, però sempre estem igual. Votar, per què? Un altre estreno. No. Com és estreno m'enganyava. És molt diferent. Una cosa que no faig quasi mai. Com estem en família? Ja són a prop les eleccions i el poble està ple d'il·lusió. Però aquest any serà com tots. Votar pa què? Guanya el qui guanya, tu perds. Votar pa què? Si no traurem res en clar. Votar pa què? De Moliner fugiràs. Votar pa què? Si no te'n no escaparàs. El mal sempre ve de dalt i que del mal que fan apagar-ho els de baix. Sempre assegut i serà la gallina de dalt en cagar la de baix. Votar pa què? Si des que el món és món. Votar pa què? Si sempre ha sigut igual. Votar pa què? Si tots són uns xarlatans. Votar pa què? A més lladres de guant blanc. Per els diners i el poder a la terra ens lliurà una lluita infernal entre dimonis i déus, verdugos malparits, opressors i oprimits. Votar pa què? Si el mal de la humanitat. Votar pa què? Si és crònic no es pot curar. Votar pa què? Si el poble sempre està igual. Votar pa què? Si els faraons no han acabat. Sempre ha sigut i serà la gallina de dalt en cagada de baix. Votar pa què? Votar pa què?